En primer lloc, crec que definir els conceptes amb els que estem parlant. L'estat del benestar té una idea molt clara, que és allò del suport públic a la gent de necessitat. Però tota la recerca que s'ha fet, totes les classificacions tipològiques en matèria de l'estat del benestar, és a dir, hi ha molt, el sector públic dona molts serveis a la població, però normalment les classificacions es basen en tres paquets, que és el sistema fiscal, la seguretat social i el que seria el mercat de treball i l'intervenció pública en el mercat de treball. Aquestes són les tres grans àrees amb les quals s'acostuma a desenvolupar els estudis sobre l'estat del benestar i, per tant, amb els quals també es fonamenten les classificacions. Evidentment, l'habitatge, el pla teòric també és un dels pilars de l'estat del benestar, però pesa més o menys en funció del grau de desenvolupament de l'estat del benestar. I probablement, i segur que a casa nostra no és així, però si anem a Suècia, el pressupost públic de l'habitatge, la importància es considera molt més. Aquest fet que pel general no es considera com ni la recerca ni el pla d'anàlisi del desenvolupament de l'estat del benestar una cosa molt important, l'habitatge en general, ha fet que molts acadèmics consideren l'habitatge dins de l'estat del benestar com el doble pilar, el pilar més feble, un pilar feble, un pilar perquè ja ha de ser un pilar feble. Una conseqüència d'aquesta manera d'enfocar l'anàlisi de l'estat del benestar és que les classificacions que hi ha, la més coneguda, les pinyades, les classificacions que hi ha no funcionen gaire bé en matèria d'habitatge. És a dir, no encaixen bé. Per exemple, l'estat, el model liberal, el Regne Unit té una política d'habitatge força desenvolupada, molt més que nosaltres. Tenen un parc de lloguer social que és del 17% del total d'habitatges principals, tenen un pressupost que ara és dels més baixos de la història i és un 1% del PIB, puc recordar, que Déu-n'hi-do, nosaltres no arribem ni al 0,5 i a més nosaltres comptem amb aquest 0,5 les desgravacions fiscals per la compra, etc. El resultat és que les classificacions d'estat del benestar al final no són aplicables a la que seria en matèria d'habitatge. I l'altre concepte són els sistemes d'habitatges. Què és el sistema d'habitatge? El sistema d'habitatge és la combinació del resultat del que seria el mercat lliure, el mercat privat o el funcionament sense intervenció de l'Estat i, d'altra banda, la política d'habitatge. I tots dos, la conjunció de tots dos elements dona a la realitat en la que es troba cada país o cada regió, cada situació, o ciutat fins i tot. Per tant, això és el sistema. No és només política d'habitatge, no és només intervenció privada lliure i desregulada, sinó és la conjunció de tots dos elements que donen el sistema d'habitatge. Per tant, el sistema d'habitatge depèn de, com us podeu imaginar, de molts factors. Evidentment, de la política d'habitatge, tant amb intervenció directa com amb regulació i legislació, del context demogràfic, perquè l'habitatge i la demografia estancada o amb expansió crea unes pressions o no sobre el mercat d'habitatge, que això incideix en el mercat privat i també pressiona a l'alça o a la baixa la demanda pública d'habitatge social o de polítiques determinades. Respecte a la política d'habitatge, a diferència d'altres tipus de polítiques, és una política molt lenta. És a dir, molt lenta. Qualsevol decisió, perquè tingui un efecte macro en tot el conjunt d'un país, requereix molt de temps. Només la decisió de promoure un habitatge social, des que es pren una decisió fins que aquest habitatge viu algú, pel cap baix han de passar 4 anys. 2 anys de construcció, mig any de projecte i la tramitació administrativa i l'adjudicació al final, com a mínim 3 anys i mig, 4 anys. I, a més, és molt difícil incidir en el conjunt del sistema en una legislatura, en 4 anys, perquè el sistema també és el parc d'habitatges existents. I, per tant, la promoció d'habitatge nou que es fa, sigui públic o privada, durant un any, és molt petita en comparació de tot el parc. Per tant, tot el parc domina sobre el que es pugui fer durant un any.
si a més estem parlant de que és molt lent i a més requereix de molts diners la promoció d'habitatge social, per tant és una política de molt llarg termini. Una de les conseqüències d'aquest fet, que sigui cara, que sigui lenta a llarg termini, vol dir que hi ha d'haver una mena de pacte social, un acord entre tots els agents privats i públics per a desenvolupar polítiques d'habitatge realment veritables. Nosaltres aquí a Espanya o a Catalunya és molt comú que sentim que ens diuen jo arreglaré el problema d'habitatge i encara que es destinés tot el pressupost públic és impossible, és a dir, perquè no es pot incidir en tot el mercat, en totes les problemàtiques, sinó amb una visió només de 4 anys. I això també és una de les conseqüències d'aquest fet, és que moltes vegades es prioritzen altres polítiques i no la d'habitatge, perquè, com que no dona resultats al cap de 4 anys, això no té renda electoral i, per tant, hi ha altres prioritats. Les principals variables d'anàlisi del sistema d'habitatge, una mica ja ho podeu deduir pels factors que són més importants, és l'estat del parc en termes de manca o de rehabilitació, de remodelació, d'accessibilitat física dels edificis, dèficits de l'estat de conservació, inadequació a la gent gran, a la gent amb mobilitat reduïda, manques d'aïllaments tèrmics, problemes d'aigua. L'estat del parc o l'estat físic, que sigui una de les variables, es pot analitzar. El règim de tinença és també dels aspectes que s'acostuma a fer servir més. És a dir, el règim de tinença, és a dir, la gent viu en el seu habitatge, poden ser propietaris, poden ser llogaters. Almenys aquests són els dos grans règims de tinença. I dins dels llogaters poden ser que visquin en el segment de lloguer privat o visquin en el segment de lloguer públic, social, que està, en general, amb un preu per sota del mercat. I els propietaris completament pagats o hipoteques pendents. Aquestes dues grans subdivisions de règim de tinença, que alhora també es subdivideixen en dos més, són les quatre classificacions en les quals es fa servir. I després ho veurem, hi ha diferències molt importants en la distribució del règim de tinença per països. I això ens dona una lectura de com ha sigut la política d'habitatge anterior, no dels últims 4 anys, sinó dels últims 30 o 40 anys. És una política d'habitatge que s'ha desenvolupat molt l'habitatge social, que ha reflectit que el 20 o el 30% del parc d'habitatges principals és de lloguer social. I en canvi nosaltres tenim un 1%, això vol dir que ni ara ni abans s'ha fet habitatge social de lloguer. És una cosa heretada tant en el parc privat com en el parc públic. Un altre dels aspectes que s'acostuma a analitzar, però bastant menys, és el sistema de producció d'habitatge, si està predominat pel segment privat o pel públic, o per un nivell intermig, que això sol passar, no ho tenim a Espanya, per un nivell intermig, que és el semipúblic, en el qual està molt regulat pel sector públic, però són operadors privats sense afany de lucre. Països com França, HLM, les Housing Association d'Anglaterra, són els promotors d'habitatge social o assequible, per a vendre, però també assequible, i són uns operadors que estan a mig camí entre els públics i els privats públics. Després un altre sistema és com es regula l'adjudicació d'habitatge social, és a dir, si només és pels ingressos, això ens dibuixa també si estem parlant d'un segment marginal en el qual s'ha de ser realment pobre per entrar, molt pobre, per entrar a les llistes d'habitatge social, això ens reflexa que tenim molt poc habitatge social, o si gairebé les classes baixes i mitjanes poden accedir, comporta també que tenim prou habitatge social per a cobrir aquestes necessitats. Amb aquesta regulació també hi hauria altres variables, com les persones sense llar, la gent que no té ingressos, és a dir, si algú no té cap tipus d'ingressos pot accedir a un habitatge social. Clar, això també ens dona les pistes de quin model de sistema d'habitatge estem. En teoria, aquí a casa nostra, si no tens ingressos no pots accedir a una llista d'habitatge social. I en altres països això és una barbaritat, això és quasi si no tens cap tipus d'ingrés necessites molta més ajuda. El sistema d'ajuts al pagament del lloguer és un altre instrument de la política d'habitatge que se serveix per analitzar. Normalment l'indicador és el percentatge de llars que reben ajuts al pagament del lloguer, ja siguin totals, és a dir, que es pagui la totalitat del lloguer, o ja siguin parcials, que es pagui
el que ell ja no pot assumir, el que paga de lloguer, el que ell ja no pot assumir. Nosaltres a Catalunya ho vam implementar, devia ser el 2004 o 2005. Abans no n'hi havia, després més tard va haver-hi el Zapatero va aprovar per l'emancipació dels jóvens. Això és un instrument que a la resta d'Europa ja fa molts des que es fa servir i té una cobertura molt àmplia. Els països on està el matèria d'habitatge bastant complicat. I els dos últims aspectes, sobre el penúltim és bastant important, que és una conseqüència, una variable, però també és una conseqüència, que és la naturalesa i l'abast del fenomen de la problemàtica de les persones sense llar i sense sostre. Hi ha bastants estudis al respecte, és un tema bastant complicat d'analitzar perquè quantitativament és molt difícil detectar quanta gent està en aquesta situació. Hi ha una organització europea que es diu FEANSA, que agrupa d'una banda tots els organismes que treballen amb l'atenció i el servei de les persones sense llar i sense sostre, i de l'altra tots els acadèmics que fan recerca i que busquen solucions al pla teòric, també a nivell europeu. Aquesta organització va elaborar des fa uns 4 anys una classificació que es diu ETHOS, E-T-H-O-S, que és la tipologia del que es considera persones sense llar i es considera persones sense sostre. Ràpidament, la persona sense sostre és la que viu al carrer, la que no té un sostre que el protegeixi, no té res, i les persones sense llar són aquelles que viuen en un habitatge extremadament inadequat. Viuen en un obert en algun lloc que no és un habitatge ni reuneix cap condició, o viuen en condicions d'amuntegament, o viuen en albergs d'acollida per a les persones sense llar, o en albergs d'acollida per a dones que pateixen violència domèstica, és a dir, no viuen al ras, però no viuen en un habitatge adequat, digne. I l'última variable també és més politològica, que és analitzar el sistema de planificació urbana, el sistema de planejament urbà, com es lliga també amb les polítiques d'habitatge. Molt ràpidament, una de les tendències dels últims 10-15 anys és reducció de l'estat del benestar generalitzat, també en matèria d'habitatge, per tant, reducció del percentatge de despesa pública a política d'habitatge, i per compensar això, una regulació en el planejament urbà que afavoreixi l'aparició d'habitatges socials a partir de l'actuació de la iniciativa privada. Intento explicar-ho millor perquè no queda clar. És a dir, que un promotor privat, quan fa una promoció, estigui obligat a fer habitatge social. I el farà perquè a més podrà fer habitatge lliure i el que guanya d'un lloc perd l'altre i li compensa. És una retirada de la intervenció pública, però una regulació per afavorir que la despesa que ens establim d'una banda l'acabin pagant els promotors privats. Això va néixer als Estats Units als anys 70 i no va ser fins a mitjans dels 90 que es va començar a desenvolupar més per Europa i ara és bastant generalitzat a la majoria dels països. A Tarragona, tot i ser un model liberal, a Irlanda, a Bèlgica, a França tenen una variant bastant complicada, però la tenen. I a Espanya va aparèixer la llei del sòl. Havia les comunitats autònomes, algunes ho havien implementat, la llei del sòl del 2007 va obligar un percentatge en tots els nous creixements. Una llei que s'ha encarregat de canviar-la, el govern del Partit Popular, al·legant que aquesta promoció d'habitatge social impedeix el desenvolupament econòmic perquè, probablement, no m'avanço, però és un discurs que jo he sentit, impedeix el desenvolupament econòmic perquè no hi ha atractiu econòmic. I darrere d'això també hi ha un debat ideològic. De quin model de ciutat volem, si volem un model de ciutat cohesionada, habitatges socials i privats estiguin conjunts o estiguin segregats. Puc fer una pregunta, Jordi? Sí. Quan explicaves això em venia al cap la legislació que regula el tema de l'habitatge, la política d'habitatge. Entenc que és bàsicament estatal una part autonòmica, l'europea encara no té gaire pes, o sigui, les directrius europees no marquen gaire, cada estat decideix el que vol agafar d'aquella directiva europea, com funciona? Aquí a Espanya és complicat, però intentaré resumir-ho. A nivell de política d'habitatge,
no hi ha res europeu. Ni de polítiques urbanes tampoc hi ha res europeu. L'únic europeu que afecta el tema és els aspectes mediambientals i els aspectes tècnics lligats al medi ambient, constructius. Per tant, Europa no interromperà res. Ara que fa recomanacions, però no deixen de ser recomanacions, no són normatius. Llavors el mapa espanyol és complex. La Constitució i les sentències del Constitucional van acabar concretant que la política d'habitatge és autonòmica, competència autonòmica. I la normativa urbanística també és competència autonòmica. Però l'Estat pot regular en aquests dos àmbits acollint-se als aspectes econòmics, és a dir, per l'interès econòmic nacional pot regular coses, però només per l'interès econòmic nacional, algo lligat a l'economia, que això s'ha fet servir moltes vegades des de Madrid per saltar-se les competències. Llavors, cada comunitat autònoma té una normativa urbanística diferent, però com que es considera una qüestió econòmica la manca d'habitatge social, Madrid va regular i va fer la llei del sòl obligant uns percentatges. I també la política d'habitatge, com deia abans, és autonòmica. I l'únic que fa Madrid són els planes nacionals de vivienda, en els quals defineix el preu de l'habitatge protegit, el mòdul de l'habitatge protegit i aquelles operacions que des de Madrid pot rebre finançament. Bàsicament regula un marc que qui vulgui acollir-se pot obtenir finançament. Però res impedeix que cada comunitat autònoma tingui la seva política d'habitatge, però molts intenten adaptar-la a la de Madrid, al marc de Madrid, perquè així ens pot obtenir finançament per fer habitatge protegit o per fer els promotors, organitzar coses. Aquí tenim una definició de política d'habitatge que és el conjunt d'actuacions públiques que tenen per objecte dirigides a fer efectiu el dret de la població a un habitatge digne, adequat, etc. És important la definició aquesta perquè, tot i que no apareix, la paraula salut està implícit en alguns dels conceptes que s'entén com un habitatge adequat. És a dir, salubritat, un tema de la higiene, salubritat, però a més accessibilitat econòmica, és a dir, hi ha una relació entre l'estrès de no poder pagar la hipoteca o l'amenaça d'un desnonament amb efectes de la salut mental dels ocupants, en el disseny lligat als accidents a la llar, lligat a la impossibilitat, per exemple, de sortir al carrer, les zones grans que tenen problemes de mobilitat, que viuen en cases antigues que no hi ha l'ascensor, doncs evidentment això no els afecta la seva vida diària i també, d'alguna manera, les seves condicions de salut. Per tant, amb aquesta definició, cadascuna de les variables que es considera tenen alguna relació amb el tema de la salut. La definició de dalt és el gran objectiu de la política d'habitatge, però aquest objectiu s'acaba desenvolupant amb subobjectius. I pel general, el més principal, el més gran, el que surt més als diaris és el nombre d'habitatges assequibles que es promouen. Promoure habitatge assequible. Assequible entès com aquell que té un preu que el comprador pot suportar pels seus ingressos. I el pot suportar tant sigui en lloguer o en propietat. L'habitatge assequible no es diferencia el règim de tinença. És a dir, l'habitatge social normalment s'entén aquell que és assequible i de lloguer, i normalment la titularitat és pública o semipública, i això és l'habitatge social. I l'habitatge assequible, evidentment l'habitatge social ha de ser assequible, però pot ser de venda, pot ser de propietat privada, etc. Un dels altres objectius és la millora de l'accessibilitat econòmica de la demanda. El producte a Espanya típic és l'habitatge protegit de venda, però que té un preu taxat i per tant se suposa que és un preu raonable que la gent el pot comprar. Els ajuts al pagament del lloguer van dirigits a assolir aquest objectiu. No té problemes per pagar el lloguer, no hi arriba, però amb aquesta ajuda, amb aquest suport públic, amb aquesta
aquest instrument és millorar l'accessibilitat. Resoldre tant els problemes de manca de renovació, manca d'adequació i d'altres objectius. I els altres ja són com més elaborats. Per exemple, la manca d'eficiència del mercat immobiliari es constata quan hi ha molta demanda que no té habitatge i per l'altre costat tenim molts habitatges buits que estan pendents de llogar-se o de vendre. Doncs per resoldre aquestes ineficiències, aquestes contradiccions, hi ha instruments com la mediació entre propietaris i llogaters que realitza l'administració, normalment ajuntaments o empreses municipals, de forma que el propietari que té l'habitatge buit no pot llogar, tingui l'aval de l'administració, tingui unes garanties i per contra el llogui a un preu més baix a una persona que té necessitat i no pot pagar més. Doncs s'encaixa el desequilibri de les ineficiències que es donen. Aquest rotllo molt centrat en la política d'habitatge diré que acaba aviat, però jo crec que està bé una mica com situar-nos en aquest marc teòric de conceptes i d'instruments per a després abordar una mica més en profunditat el tema de la salut i les classificacions estatals. I una mica el que preguntava és tema d'Europa, les diferents escales, que això queda palès amb la normativa, però també és una manera de com s'aborda el problema, com s'analitza. Perquè l'habitatge té moltes cares, és a dir, és una necessitat, però també és un producte de compravenda, és un producte d'inversió. Per tant, té unes complexitats que fa que el seu estudi o el seu anàlisi ha de ser obligatòriament pluridisciplinari, perquè no hi ha una formació, es pot estudiar sociològicament, però es pot estudiar urbanísticament, des del punt de vista d'arquitectura, des del punt de vista de desigualtat social, de desigualtat en salut. Per tant, és una cosa en la qual conflueixen moltes àrees, moltes diferents àrees, i per tant ha d'haver un enfoc polític. Tant pel que es fa a polítiques públiques com pel que fa a anàlisis dels problemes, aquests es poden estudiar a moltes escales. La mínima, evidentment, és l'individual, però, per exemple, a Anglaterra s'estudia molt a nivell de barri, com que les ciutats són molt extenses, la ciutat no pesa tant com a unitat, i en canvi sí que té molt de pes al barri. Llavors s'estudia molt el barri, si el barri és correcte, si s'ha de fer una intervenció en el barri, s'ha de remodelar, s'ha de ficar equipaments, perquè són creixements amb molt baixa densitat i, per tant, l'entorn de l'habitatge que té sentit per la població és el barri, no és la ciutat. Si parléssim de ciutats mitjanes nostres, que són molt més compactes, l'entorn que té més sentit en la ciutat mitjana seria la totalitat de la ciutat. 15 minuts te la pots recórrer, per tant, parlar del barri no és un problema canviar, sortir, caminar i canviar de barri, no hi ha gran distància. D'aquesta és la segona escala i la que és més important és la nivell de ciutat. El nivell de ciutat, perquè a més el mercat immobiliari com a mínim funciona a nivell de ciutat. Per tant, hi ha unes problemàtiques concretes que tenen aquesta escala a la ciutat. I també les polítiques d'habitatge, des d'on es planifiquen per l'escala més petita, normalment a nivell de ciutat. Tot i que es poden subdesenvolupar a nivell de barri, com us deia, però s'han d'emmarcar com a mínim amb el que seria un pla local d'habitatge de la ciutat. A nivell urbanístic també els barris es poden planificar, però sempre dins el marc general d'un pla general d'una ciutat. Per tant, jo entenc que la ciutat és la primera unitat, el primer àmbit territorial que té sentit. Hi ha un òrgan de govern, hi ha l'Ajuntament, hi ha uns documents administratius de planejament, de política d'habitatge, per tant, és la primera escala en la qual té sentit. Quan aquests municipis estan uns al costat de l'altre, com a l'àrea metropolitana, en els quals hi ha moltes relacions econòmiques, de mobilitat, socials, culturals, estem parlant d'un entorn metropolità. No es parla de ciutat com una unitat aïllada, quan no hi ha diferència entre l'Hospitalet i Barcelona, no saps on acaba un o comença l'altre, etc. Llavors aquesta escala de ciutat hem de dir que ja desapareixes la unitat metropolitana. Que de fet és el que s'està fent a Barcelona des de la recuperació del 2010 o 2011, crec, del que seria l'antiga àrea metropolitana de Barcelona,
un dels mandats que li fa la llei és l'elaboració d'un pla a nivell metropolità que incorpori un programa d'habitatge i un estudi i una anàlisi de l'habitatge. Després, a nivell regional i autonòmic, aquí hi ha un tema molt polític sobre descentralització o no, de competències, i després el gran àmbit d'anàlisi després de la ciutat ja estem parlant a nivell de país. Perquè a nivell de país hi ha unes diferències molt grans, comparant amb altres variables, que hi ha unes diferències molt importants i per tant són models, són sistemes radicalment diferents. Però en el procés de globalització que estem vivint, cada cop aquestes diferències s'estan erosionant i cada cop hi ha menys diferències, hi ha moltes encara, però cada cop són menys clares. I una mostra d'això és la bombolla immobiliària global que han viscut, és a dir, el que ens ha passat aquí a Espanya, ha passat a Anglaterra, ha passat a Irlanda, a Grècia no gaire, perquè tenen una altra problemàtica, però també i si mirem l'evolució de preus, l'evolució de l'activitat constructora, però primer cop a la història hi ha hagut com una certa harmonia i consonància entre molts països, els Estats Units, també per descomptat. I llavors hi ha unes tendències internacionals, no només la bombolla, sinó la reducció del parc de lloguer social, l'augment del percentatge de població que viu amb habitatge en propietat, és a dir, es redueix el lloguer social però també s'està reduint el lloguer privat. Per tant, hi ha com unes pautes que, com a mínim, a nivell global, que representa que sembla que estan convergint els sistemes d'habitatges a nivell internacional. Aquest seria un quadre, això està tret d'un treball de Mark Stifel, de la Universitat de Glasgow i altra gent, però és només per situar que parlem com a sistema d'habitatge dins de les qüestions que relacionen amb l'estat del benestar. Evidentment hi ha una relació directa entre l'estat del benestar i el sistema d'habitatge. Clar, nosaltres, des del punt de vista de la ciència política, tu analitzes un camp determinat d'un país, però allò no ho pots, fas un zoom i et centres en allò, però tu no pots oblidar o cometre tota la resta de context i per descomptar l'estat del benestar, encara que la majoria dels estudis es facin al mercat de treball, seguretat social i sistema fiscal, evidentment hi ha una certa relació. Sobre el tema de l'exclusió social màxima en matèria d'habitatge, que seria el problema de les persones sense llar, hi ha alguns factors individuals, com podrien ser manca de xarxes socials, manca de suport familiar, malalties mentals, contradiccions. Però jo aquí vull destacar una cosa, aquests factors individuals. En els països en què l'estat de la política d'habitatge és molt feble, del total de persones sense llar i sense sostre, aquests factors individuals són molt pocs. És a dir, hi ha un problema molt gran llavors de persones sense llar, però dins d'aquesta gran percentatge de població afectada, la incidència dels factors individuals són molt menor. I en canvi, en aquelles societats on l'Estat garanteix molt més la possibilitat d'accedir a un habitatge digne, el problema de les persones sense llar és molt menor respecte al total de la població, i aquesta menor població afectada pel problema de les persones sense llar, que són sense llar o sense sostre, el pes dels factors individuals és més gran. I en canvi, el pes dels factors estructurals és més petit perquè el propi model dona possibilitats, dona oportunitats. Aquí hi ha una visió, un estereotipus que la gent que viu al carrer és perquè vol, hi ha gent que hi pensa, que sigueu vosaltres. I el que sí és cert és el procés invers. És a dir, quan una persona es vol alocada a viure al carrer, per la casa, ells generen fàcilment un deteriorament de la salut, però també, de forma relacionada, també un deteriorament a la salut mental, física i mental. Doncs aquest deteriorament, que a vegades és el que es fa visible, i una associa com a causa i efecte, però l'ordre és a l'inversa.
sistemes d'habitatges, ara després d'aquesta pallissa teòrica, jo suposo que és molta informació, en molt poc temps que us estic donant, si tampoc evidentment no són les aules d'especialitat. Llavors, igual que s'ha fet amb l'estat del benestar, una de les classificacions més coneguda, la d'Spink-Andersen, s'ha intentat fer el mateix, però només centrant-se en els models de sistemes d'habitatge. Llavors hi ha hagut com tres enfocaments. Simplificant totes les propostes de classificació es poden agrupar amb aquests tres enfocaments. La primera és senzillament desenvolupar la classificació de Spink-Andersen amb les posteriors modificacions des de la vessant de l'habitatge. Aquesta seria la primera tentativa, el primer plantejament. El segon és classificar els països a partir del sistema de producció, de l'estructura de tots els actors, la xarxa d'actors que intervenen en la producció d'habitatge, quin tipus d'estructura, com són aquests actors, com es relacionen. I la tercera, i és la que té més acceptació o més èxit, és a partir de la distribució del règim de finança. És a dir, a partir de saber quin pes té la propietat, quin pes té el lloguer social i el lloguer privat. I tot aquest dona diferents models. Jo aquí us cito alguns dels autors, al final del PowerPoint hi ha referències bibliogràfiques, i l'últim enfocament, Kemeny, el primer que he citat, és el que està més estès, és un model de classificació que està més estès. Kemeny bàsicament divideix tots els sistemes d'habitatges en dos, els unitaris i els duals. Per a Kemeny, els unitaris són aquells sistemes d'aquells països, bàsicament pensem en països, podríem estar, si les ciutats tinguessin autonomia completa per regular la seva política d'habitatge, podríem parlar de ciutats, però bàsicament està feta pensant en països. En el cas d'Espanya estaríem pensant en comunitats autònomes, que és qui té la competència plena en matèria d'habitatge.